Quan l'ésser humà s'enfronta al destí per defensar allò en què creu, neixen les històries d'amor més boniques. T'he trobat, papa! M'agradaria poder-li ensenyar tantes coses. Una malaltia misteriosa arrasa el món. Només un guerrer solitari i una nena òrfena aconsegueixen sobreviure a la infecció. Si això és el que cal per poder viure amb ella, continuaré resistint-hi. Papa! El rei Cèrvol. Pròximament als cinemes.